I avui he visitat Agramunt, que és el clúster més gran del torró de Catalunya. Un torró que es fa des de fa segles. Hi ha documents des del segle XVIII, que Agramunt és plaça on hi havia diferents fabricants, i avui és un goig veure, des de petits tallers fins a grans empreses, com aquest producte s'ha desestacionalitzat. I sobretot s'està innovant moltíssim a partir dels torrons més tradicionals, com s'estan fent dotzenes i dotzenes de varietats per tots els gustos, amb cuiners d'avantguarda, per tal d'aconseguir exportar aquest producte a tot el món. He visitat l'empresa Roig, també els torrons Fèlix, el taller de les Virgínies i, finalment, els torrons Vicenç, que és la primera empresa de l'estat espanyol des de fa 3 anys, amb una facturació de desenes de milions d'euros, amb més de 50 botigues per tot el món i, realment, amb uns creixements i unes inversions en noves plantes realment espectaculars. Per tant, doncs, Agramunt és un exemple de combinació entre tradició i innovació i modernitat que ens mostra com l'economia catalana pot anar, a través de la innovació, millorant, guanyant mercat i fent del torró, que era un negoci d'hivern, de Nadal tradicional, un producte per tot l'any, per tota mena de consumidors, sobretot als mercats internacionals.